Ara aniran preguntant-nos i anirem xerrant, que mos agrada molt. No, la llengua costa poder menjar. No, tu has parlat ori. Nos ficaven un sac a cada una, un sac davant i un sac darrere, perquè no tingueren fred i a tirar quereguines. No n'hi tires ara, tira-les més juntetes, tira-les i em diu la cistelleta a ma mà a les 6 del matí a tirar quereguines. Aquí hay un dicho que diu, tú has barbecho y tira basura y deja los libros de agricultura. Ho has sentit, xiqueta? Pues ja ho sap. Tu tira-li fem a la terra, que la terra ho dona tot i s'ho menja tot, Ojo. Te creus que la terra és a sembrar-li, a sembrar-li, a sembrar-li? I si li fas 2 collites o 3, les mateixes el mateix any, a la terra diu, no me la plantes que estic fart d'ella.